Aquest és el so de la mà de morter picant l'all ben finet mentre s'hi deixa anar a poc l'oli d'oliva. Són els participants del concurs internacional d'all i oli de Creixell, al terme de Borrassà. Aquest és l'acte estrella de la Fira i Festa de l'All i Oli, que aquest any ha arribat a la 18a edició. Com sempre, s'ha celebrat a la Font de les Corculles. Els participants han disposat de 30 minuts per preparar la seva salsa amb els ingredients que han volgut. El nombrós jurat ha valorat gust, cos, color, sabor i ha atorgat diferents premis a la qualitat, quantitat, originalitat i fins i tot surrealisme. Rafael Guillot de l'Escala ha fet més de 10 quilos d'all i oli i s'ha endut el premi a la quantitat. El més original ha estat el de Núria Sánchez, fet amb menta. El surrealista, el de Rosa Camacho, barrejat amb mel. I el premi a la qualitat ha estat per la figuerenca Rosa Casaseca. És un all i oli, diguem-ne, que ho té tot. És un all i oli molt bo de gust, una consistència exemplar, demostra que ha fet servir ingredients boníssims, és boníssim l'all, però és que és boníssim l'oli que ha fet servir. Primer premi, amb una quantitat exacta de 100 euros, se'n va a Figueres. Se'n va a Figueres i era la persona que tenia el número 16 apuntat, que és per la Dolors Casaseca. Després de la fotografia amb premiats i participants, s'ha servit el dinar popular amb botifarra, pollastre, all i oli i fesols de Santa Pau. A la tarda s'han ballat sardanes i qui ho ha volgut s'ha endut a casa una terrina d'all i oli de Creixell.